La Cereria Vella va ser fundada l'any 1862 i els seus inicis expliquen una curiosa història de superació. Poc abans, Francesca Abella, una noia d'Isona, al Pallars Jussà, emigraria a Barcelona per a completar la seva formació cerera i, desafiant els esquemes d'una societat patriarcal, obriria el seu propi negoci. D'aquesta forma, naixia la Cereria Abella. La Cereria Vella està situada a Barcelona, al carrer de Sant Antoni Abat, a tocar de la plaça del Pedró, al barri del Raval. Des de la seva fundació, sempre ha estat situada al mateix indret i sempre ha estat en mans de la mateixa nissaga familiar. El negoci, durant més d'un segle i mig, ha passat de pares a fills i els actuals propietaris, cinquena generació, es cognomenen Anglès. La tria de la Francesca Abella a l'hora d'emplaçar el seu negoci no va ser casual. En aquell moment, Barcelona iniciava l'enderroc de les muralles i fins llavors el barri del Raval i el Raval de Sant Antoni, situat a l'altra banda de la muralla, havien estat la zona on l'activitat constructiva i el creixement poblacional eren més dinàmics. En aquell moment la ciutat encara no estava electrificada i la Francesca Abella sempre va tenir l'ambició de fer arribar la cera, fins llavors l'enllumenat de les classes privilegiades, a la totalitat de la població. Poc després, l'extraordinària qualitat i disseny d'aquestes ceres els convertirien en proveïdors oficials del Temple de la Sagrada Família. La Cereria Abella conserva pràcticament tots els elements d'origen: la façana, la porta, la distribució de l'espai comercial, els aparadors i les lleixes. Estan extraordinàriament conservats i ens transporten, a través del túnel del temps, a una botiga de ceres de finals del segle XIX. L'entrada és probablement l'element protagonista. És d'una obertura de disseny simple amb l'estructura de calaix motllurat, amb una llinda on exposa el nom del negoci esgrafiat sobre el vidre. El portal consisteix en una entrada d'aparadors realitzats en fusta damunt d'un sòcol d'obra. La Cereria Vella és un testimoni viu que explica la microhistòria del barri del Raval i de la ciutat de Barcelona i és un dels elements més destacats del patrimoni històric comercial de Catalunya.